Thank you.
Naga puja kan. Yeah, yeah, yeah.
Tema. Això circula, ara? Ah, sí, ara sí que circula. Sí, eh? Pues ja està, ja baixa. Fins al riu ja.
la tele. Que degut a la humitat s'ha espatllat tot ja.
Aviam, primer classificat de la categoria amb 36 punts, Xavier Castell Soré. Segon classificat, categoria A, amb 43 punts, Joan Ferret Pinyol. Amb Montesa! Ja una mica d'espai! Montesa! Ah, vale. Ah, Montesa aquesta, com que per mig de tant es voltar, que es va agafar amb bones costums. Aviam, categoria B. Primer classificat de la categoria B, Francesc Llort Mires. Segon classificat, categoria B, 21 punts, José Luis Rodríguez. Amb Montesa! Tercer classificat, categoria B, amb 49 punts, Carles Solà Palacio. Quart classificat, categoria B, Ramon Solà Leu, amb 61 punts. Amb una bossa! I cinquè classificat, Rafael Claramunt. Ja? Ja estem bé així. Sí? Sí, ja pots venir. Sento si he anat una mica tard, però... Mai és tard si arriba, no? Perdón. Aviam, primer classificat de la categoria C, Àngel Gutiérrez Serrano, 22 punts. Segon classificat, categoria C, Manel Casavella Güell, 37 punts. Tercer classificat, Antoni López Domènech, 39 punts. No hi és. Aquesta l'hi hem de guardar. Ja m'ho ha dit ell que marxava. Quart classificat, Jaume Casasús Griera, 45 punts. Tampoc hi és. A cinquè classificat, Toni Granell García, amb 46 punts. Sisè classificat, Daniel Casanovas Garcés, 62 punts. Setè classificat, Joan Ardit Rubio, amb 65 punts. I vuitè classificat, Joaquim Marín Rosselló, amb 73 punts. Aviam, categoria D, la que hi ha hagut garrotades i tot, me'n sembla. Primer classificat, Lluís Viladecans Vinyes, 46 punts. I segon classificat, Ramon Sallés Pla, 47 punts. Bueno, esperem que a tots us hagi agradat, el temps no ens ha acompanyat, però l'any que ve esperem que el temps sigui millor i que doblem la participació. Us esperem a tots, eh? Fins una altra. Jo com un momentet com a president del motoclub, jo primer donar les gràcies a tots vosaltres.